Els World Sport Games Tortosa 2019 tenen data del 2 al 7 de juliol i ja tenen comitè executiu i organitzador, formats per l'Ajuntament de Tortosa, Diputació de Tarragona, Generalitat, la Unió de Consells Esportius, els Consells Comarcals i els 5 municipis que seran subseus, Amposta, Móra d'Ebre, Gandesa, Deltebre i la Ràpita. La reunió d'avui ha consistit en iniciar els treballs conjunts, tot i que nosaltres ja com a Ajuntament hi portem juntament amb la Unió de Consells Esportius de Catalunya molts mesos treballant-ho, però també ja com a punt de partida pel que fa a la planificació exacta del que seran aquests jocs. Anem a demostrar que un territori que no té una gran conurbació urbana és capaç d'organitzar un acte esportiu, cultural, si em permeteu, per més de 5-6.000 esportistes més els acompanyants que vinguin. Una fita important que pot deixar, en el pitjor dels casos, al voltant de 4 milions d'euros directes d'impacte al territori. Per tenir una estimació més exacta, s'ha encarregat un estudi a la Universitat Rovira i Virgili. El que ja és segur és que durant aquests dies es reforçarà l'atenció sanitària i el transport públic, o que en paral·lel s'acolliran tornejos internacionals d'esports populars o un congrés sobre el fair play. Que a partir de la celebració d'aquest esdeveniment internacional, que serà, sens dubte, d'èxit, doncs que la ciutat i el conjunt doncs, de les quatre comarques ebrenques s'atreveixin a continuar optant a l'organització de grans esdeveniments esportius. En l'anterior edició de les conegudes com Olimpiades Populars van participar 36 països i 4.000 esportistes. De moment, només Israel ja ha confirmat la presència de 500 atletes.